És un comandament a distància, motor de potència, motor de gir. L'únic que hem fet que, en el moment que girem per donar més potència o el canvi de gir, vagi més lent. Hem fet una divisió. O sigui que... I el motor del centre va... El valor... O sigui... I fer que això divideixi... Girem dividit entre dos perquè sigui més suau. Més suau. Ens accelerava molt ràpid o girava molt ràpid. Llavors, potser entrem la sensació de més control. I la manera de l'estop, motor central. Perfecte. És a dir que un controla la potència i l'altre el gir. Sí, jo també s'escolta. Ara estic amb el gir. Sí. Canvi potència cap al darrere, vaig girant, ja li dic estop. I ara, al començar de nou, reseteix el que són els motors per començar per línia recta. I tornem a girar. Cap endarrere, cap endavant, donant més potència. Però l'aturo. Molt bé. Fantàstic.